Hola, sóc la Sílvia Prats, de Mont Penedès. Els que em coneixeu sabeu que sóc una enamorada de Sitges i, per suposat, de la comarca del Garraf, de les seves platges i de la seva gent. M'agraden els municipis on es respira cultura, tradició i bona gastronomia. Em sedueixen els habitatges bonics, especials i molt mediterranis. Em dedico a ajudar-te en tots els aspectes relacionats amb el teu habitatge, perquè aquesta és la meva passió. Junts formarem un equip de primera divisió, perquè el més important per mi és que tant si ets el comprador com si ets el venedor gaudeixis d'una experiència immobiliària bonica i professional. A mi m'agrada mimar els habitatges, per tant fem un bon homestaging, unes bones fotografies i un bon vídeo professional. També comuniquem i fem difusió en els portals nacionals i internacionals i, per suposat, a les xarxes socials. Per tant, si tens un habitatge bonic i especial o si saps qui el pot tenir i vols que això l'ajudi, doncs contacta amb mi, que em truquin o m'escriguin. Fes córrer la veu. Gràcies!